L'Adel, primera prova superada, passa a semifinals. Carreres difícils del Mundial, no? Perquè al principi semblava que et costava una mica agafar, després ja has agafat el carrer 1 a l'última volta i has acabat a 4 dècimes del Jacob. Quina sensació has tingut de la cursa? Bueno, la veritat és que a l'inici tothom corre, les primeres voltes tothom va fàcil, tothom corre i ha sigut una miqueta complicat, no?, anar agafant posicions. Però a mica a mica que les forces dels rivals anaven com acabant-se, es anava notant quin era els atletes que estaven més forts per aguantar la darrera volta. Hem marxat 6 atletes, al final el canadenc Charles pues, ha sigut en 7a posició. Al darrer 100 metres pues, he anat mirant enrere, veient que estava la cosa entre l'Isaac Nader i jo, i bueno, finalment pues, estem a la semifinal, ara descansar i demà per tot una altra vegada. Esperem veure-us demà una altra vegada i que siguin bones notícies també. Moltíssima, sort i gràcies. Gràcies.